Hola. Soc Marc Xerri, l'austral del BEA per la Facultat de Socials. Abans de res, puntualitzar una cosa que ens han comunicat de la mesa, i és que en l'anterior intervenció del meu company ens havien malentès perquè ens havien donat una informació que no sé exactament qui ens l'havia fet arribar, però no era exactament com la mesa ho havia trobat, i és que sí que es votarà la nostra proposta. Bé, respecte a l'informe, jo pense que peca un poquet d'optimisme. Està molt bé dir tot el que s'ha fet, tot el que ha hagut en el passat, però també pense que cal comparar-ho amb què és el que ens va vindre. Jo crec que totes les dades que se'ns han donat van a variar moltíssim de cara a l'any que ve i esperava una reflexió sobre això. Jo pense que el fet que el nombre d'estudiants s'hagi mantingut és una cosa que ara mateix, de cara al curs que ve, no podem considerar-ho estable, perquè l'augment de les taxes és una cosa que dificultarà l'accés per a l'estudiantat. Per tant, jo puc entendre que aquest any s'ha mantingut, però volia una valoració més crítica de cara al curs que ve, igual en el manteniment de títols, que pense que el fet que de moment s'ha mantingut no vol dir que de cara al curs que ve, en la reagrupació i en la retallada de grups que ens poden fer a les administracions universitàries, puga veure's afectat. De la mateixa manera, quan parlava vostè del marc econòmic sobre el qual es treballa, jo penso que tot això està molt limitat per problemes que venim acumulant des de diversos anys, com és el deute de la Generalitat, que podríem haver fet molt més si haguem aconseguit solucionar això, i a la qual cosa ara entraré. Però jo també volia valorar alguna cosa bona que vostè no ha dit, senyor rector, en el tema de la política lingüística, i jo sí que ho vull dir, i és que el claustre l'any passat, no me'n recordo de quin mes era, es va aprovar de dur a terme un pla de normalització lingüística, en el qual sé que s'ha anat treballant, en el qual nosaltres estem dins de la mateixa comissió, de la Comissió de Política Lingüística, i pense que això també calia destacar-ho, i és una cosa que personalment li reconec a l'equip rectoral, igual que li reconec el posicionament que han tingut en la CRUE, que abans ha esmentat, però jo continuo sent crític en això. Moltes voltes he pujat així a dir que el que li falta a l'equip rectoral, tant este com l'anterior, que són els que jo he viscut, ha sigut valentia en els punts conflictius. Jo penso que sí, està molt bé el suport dels manifests, està molt bé parar a les 12 per a fer una concentració, però jo penso que valentia en les mesures que s'han dut a terme hauria d'haver sigut major. Jo vull recordar els problemes principals que en la campanya que hi hagué per a les eleccions a rector duien en el seu programa tots els candidats, que era sobretot el tema de solucionar la qüestió dels associats i era la qüestió de solucionar el tema del deute amb la Generalitat. Jo no sé si els altres candidats ho haurem fet millor o pitjor, no vull jugar a la ciència-ficció, però el que sé és que són temes que portem arrossegant, que no s'han solucionat, són temes que hauríem d'assumir com un fracàs electoral des de l'equip rectoral. Hagin fet el que ells consideren necessari, però el que jo considero insuficient. Aleshores s'hauria d'assumir això també com a una reflexió, no només de l'informe de gestió d'este any, però ja portem uns quants anys en el seu equip, senyor Morcillo, i pense que això cal plantejar-se. No s'ha aconseguit i el problema ha anat a més. El deute de la Generalitat va a més, el problema dels associats este any es plasma sobretot, i pense que solucionar les coses a base de manifest no va dur-li a un terme, perquè vostè ha dit una cosa que jo, a lo millor perquè som més jove, però pense que és el que... Vostè ha dit que no hi ha que anar a la confrontació, vostè ha dit que hi ha que anar al debat i que hi ha que anar al diàleg amb el ministre i amb la conselleria. Jo pense que aquesta feina ja duia fent-se des dels temps de Paco Tomàs i no ens ha dut a res. Jo pense que això és una cosa que hem gastat sempre com a l'arma institucional en la qual hem acabat perdent sempre, perquè ni ens han pagat el que ens deuen, ni ens han solucionat el tema dels associats, ni hi ha previsió d'això. Hi ha previsió de tot el contrari, perquè l'any que ve se'n van al carrer 300 i pico associats i el deute de la Generalitat, ahir estem renegociant deute i acumulant interessos amb la banca privada i si no peta Bankia, perquè ja veurem el que passa. Però sobretot el que vull dir és que el nostre posicionament
no pot ser a favor, però vull aclarir este punt. No anem a votar a favor, no per l'informe que vostè ha fet, perquè jo m'he llegit el que va penjar a la secretària general i puc estar totalment d'acord amb això, però penso que cal una reflexió més de fons en els temps en els quals estem, i és que qüestions com la del decret, qüestions com la dels associats, qüestió com la del deute amb la Generalitat, no s'ha gestionat de la forma contundent de la qual nosaltres esperàvem. I de veritat m'ha agradat veure-la encapçalant les manifestacions, no només així d'allí a les 12 a les concentracions, i torne a reiterar el que he dit moltes voltes, que és que si vostè es posa en peu de guerra, nosaltres li anirem darrere. És una cosa que... acabem enseguida, ¿vale? És una cosa que vull que tinga clara el nostre suport. I bueno, jo pense això, que vostè ha dit que no cal buscar la confrontació, però jo pense que el ministre i la conselleria ens han declarat la guerra a l'educació pública. Hi ha una confrontació. Altra cosa és si nosaltres volem assumir-la com a tal o volem continuar en el diàleg com si això fos només una reforma legal i punt. Això és una amenaça a l'educació pública. Per tant, jo pense que el que ens cal és plantar batalla i no considerar això com una simple discussió, acabar ja, i ser valents en tot això. Moltes gràcies.